Molt bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta nova sessió tècnica del Consorci de Salut i Social de Catalunya. I avui estem molt contents perquè la sessió d'avui versarà sobre el que és l'adaptació i evolució del model d'intervenció social als centres d'atenció intermèdia. D'alguna manera, diguem el testimoni de dues persones rellevants, com és la Carme i l'Elisabet, és a dir, posen de relleu la gran tasca que s'ha fet des del treball social durant aquesta pandèmia, on realment us heu adaptat, no? Els professionals s'han adaptat a nous rols, a noves necessitats i d'alguna manera és, lo, no? Diguem, és la vocació, no? de la vostra feina, i entenem que avui és important posar de relleu això. És a dir, la Carme Guinovart serà la ponent, que ens parlarà des de diferents perspectives, dels reptes i canvis que s'ha hagut d'afrontar des de treball social en els serveis d'atenció intermèdia, com s'ha desenvolupat el model d'atenció, aquest model d'atenció que tots defensem d'integral i enfocat a la persona i d'intervenció social, com s'ha treballat en relació a l'evolució de la pandèmia, també en relació al rol professional i, molt important, l'impacte que ha tingut amb els efectes emocionals tant de les persones ateses com dels professionals i com des de treball social, no? S'ha fet una tasca molt important en aquest sentit. Com ja us he dit, Carme Guinovart, que és la ponent, ella és diplomada en treball social per la Universitat de Barcelona, és màster oficial en envelliment actiu per la Universitat de Vic i, a més, actualment és coordinadora del Servei de Treball Social de l'Hospital Universitari de la Santa Creu de Vic. La Carme és molt coneguda en el sector i també per tots nosaltres, diré una persona de referència. Llavors, tota la seva trajectòria, ella ha combinat tant l'atenció directa com la docència i dedicant-se, no, a lo que és els àmbits de geriatria i cures de paliatives i cures paliatives. També fer esment, no, que la seva experiència en l'aplicació d'instruments de mesura de la funció social en geriatria, no, un tema d'ella recorregut i que realment té molt impacte. Aleshores, ens acompanya també l'Elisabet Hernández. L'Elisabet és la que ens farà la introducció a la sessió d'avui. L'Elisabet és diplomada en treball social per la Universitat de Barcelona. Ella té diferents màsters, com el màster en treball social sanitari i un postgrau en infància, joves i adolescència en situació de risc d'exclusió i exclusió social. Ella és treballadora social, treballa a l'Hospital de Sant Andreu de Manresa i posar de relleu que, no, ha estat una gran coordinadora de la nostra subcomissió de treball social de tot el que són els centres d'atenció intermèdia i, per tant, per nosaltres també és una persona de referència. Elisabet, quan vulguis. Bueno, moltes gràcies, Palmira, per aquesta presentació. Bé, jo volia agrair en primer lloc i de part de tota la subcomissió el que se'ns hagi donat aquest espai a les treballadores socials sanitàries dels centres sociosanitaris per donar veu a tota la tasca que hem fet durant aquesta època de crisi que hem viscut. ¿Vale? A tu, Palmira, per tot el suport que ens has donat sempre, però sobretot aquest darrer any, acompanyant-nos a cada una de les reunions que hem anat fent. A la Carme també, perquè no va dubtar ni un segon a dir-nos que sí quan li vam fer la proposta, així que que és d'agrair perquè sabem tots els moments complicats pels que estem passant i no ho va dubtar. I també volia fer esment i agrair a l'Olga, una companya de la subcomissió, tot l'acompanyament que ha fet a la Carme durant els mesos que jo no he pogut estar present i treballant una mica el contingut de la sessió d'avui. D'on surt una mica aquesta inquietud, no, que teníem per parlar sobre el que ha suposat la pandèmia en el nostre dia a dia com a treballadores socials dels centres d'atenció intermèdia? Doncs, cal dir que des del primer moment de crisi en què tot es va tancar, els centres es van col·lapsar, la subcomissió es va anar reunint setmana a setmana, ¿vale? Va mantenir-se molt activa. Una mica amb la idea de poder crear un espai on compartir la feina que estàvem fent en el dia a dia, ¿vale?
o espais que van permetre també dissenyar processos i nous protocols d'intervenció, és a dir, a mesura que ens anàvem trobant, no? O que anava evolucionant la pandèmia, doncs, i el fet de reunir-nos va permetre, doncs, això, que poguéssim anar creant processos o construint processos de treball conjunt. I va ser un espai també on ventilar o on alliberar totes aquelles emocions, no? que se'ns generaven en el dia a dia i que potser no teníem cap altre espai on parlar-ho, no? I on saber que la persona que tenies al davant t'estava entenent. No? Llavors, fruit de totes aquestes converses, aquestes reunions que anàvem mantenint amb els membres de l'associació, és que vam poder reflexionar al voltant dels temes que ja ha comentat la Palmira, el model d'atenció, el model d'intervenció, l'adaptació dels rols professionals, no només els nostres, sinó els de la resta de membres de l'equip. Hem parlat de tot allò que hem anat aprenent, però també del que hem anat desaprenent, no? Jo què sé, el dia a dia també et fa entrar en unes rutines i en uns hàbits que quan els has de trencar te n'adones que potser no eren els més òptims o que no eren els que millor funcionaven i això també et fa replantejar una miqueta el que venies fent. I aquest temps de reflexió també ens ha permès prendre consciència de com d'important és fer visible la tasca que estem fent, perquè hem estat uns professionals pilars o rellevants, o com li vulgueu dir, en un moment de crisi com aquest. I jo crec que tot això i l'esforç que hem fet ha permès, doncs, que féssim conscient això, no? De que ja era el moment també de començar a donar veu a la tasca que nosaltres també fèiem dintre dels equipaments de salut. De tot això, la Carme ens anirà parlant mica a mica. Ella desplanarà un trèvol en cada una de les fulles i anirà parlant de tots aquests temes. I quan ella acabi podrem reflexionar una mica, doncs, sobre el que ella té a dir. Són reflexions que també hem pogut compartir amb la subcomissió i que hem anat treballant conjuntament a l'OCDE. Doncs, aplicarà coses noves, una visió nova i generarà com reptes i ganes de seguir endavant i de seguir reformulant tota la nostra feina. I jo ja no m'allargo més i dono pas a la Carme. Hola, bon dia. Suposo que em veieu tots. Déu us guard. Moltes gràcies, Elisabet, per la teva presentació, per donar-m'ho, perquè al final també ha estat un exercici, diguem-ne, personal i professional, doncs, de poder, diguem-ne, pensar-hi, no? Que a vegades és aquests moments que no tens, no? Per pensar-hi, doncs aquí hi ha hagut temps per pensar-hi, perquè a més sou molt previsores i vam anar molt temps. I jo recordo que quan ho vau demanar, dic, ostres, és que jo no sé, sí que em fa, bueno, voldria fer-ho, però no sé si tinc perspectiva. I encara és un tema que, i us ho dic sincerament, em costa encara de saber si la tinc, eh? Vull dir, jo he intentat, diguem-ne, ordenar idees i mirar coses i pensar, però encara dubto si en tenim prou. Però bé, compartirem el que hem fet fins ara. Val? Llavors, sí que també abans de començar m'agradaria molt agrair-vos a l'Elisabet i a l'Olga, no? el vostre guiatge també en tot aquest procés i al Consorci, doncs, també per donar l'oportunitat de poder contactar i d'estar, doncs, amb companys, no? I companyes, sobretot, i parlar-ne, no? Jo crec que bueno, sortirà tal qual, com diu l'Elisabet. Li deia jo dies enrere que a mi em sortia com una cosa que no m'havia passat gaire mai, que és que em surt com una mena de reflexió circular, no? O com una reflexió que es va com diversificant i no arribo mai al final, no? I per això em fa l'efecte que encara estem en aquest procés, no? En aquest procés d'anar-hi pensant, no? Però bé, doncs el que hem pensat fins ara, aquí ho compartirem amb tots vosaltres i amb totes vosaltres i en parlem després una mica. Doncs em connecto i ja poso la presentació. Vinga.
Doncs, com ho veieu, no? És el trèvol que deia l'Elisabet, no? Quan vaig veure el títol fa molta referència a això, no? A dos aspectes, l'atenció intermèdia i com la pandèmia doncs, ha inferit, no? En el model d'atenció i d'intervenció social, no? La veritat és que vaig començar pensant sobre això, però ja tenia altres idees i al final les he pres una mica doncs, en aquest trèvol. No? Així que començarem una miqueta, ja veieu, que hi ha com una numeració, l'1 del 2, el 3, el 4 i el 5, i farem una mica de repàs això, no? Els efectes sobre el model d'atenció integral i integrada, que és la base, diguem-ne, de la nostra, de les nostres eines, no? Després una mica sobre el model d'intervenció social. I després un aspecte no, que jo des del primer dia que em van parlar el tinc molt present, perquè jo crec que la pandèmia ha tingut diferents moments i tots les hem viscut, no? I aquests diferents moments han produït diferents coses i han tingut diferents efectes, no? I també la cosa que volia dir-vos és que a vegades he tingut la sensació preparant-ho que potser no tothom ho ha compartit de la mateixa manera, tot que sí, que hi ha unes línies generals molt, molt iguales. Jo crec que hi ha aspectes com epidemiològics i d'organització i així que poden haver estat diferents. Per exemple, en una zona com aquí, a la Catalunya Central, on hem tingut una incidència altíssima, no? D'índex de rebrot i en altres zones que no han tingut o en altres organitzacions doncs, que, per exemple, en tots els aspectes de treball comunitari han estat molt, molt presents i aquí potser no tant. Vull dir que sí que poden haver-hi matisos que, bueno, que segurament vosaltres podem parlar-ne a l'hora del debat. No? Després el quadre, que seria què hem fet, no? Els treballadors socials, i també com ho hem explicat, perquè em va interessar veure també si ja hi havia producció una mica literària sobre tot això que està passant, no? I aquest pensar sobre el que estem fent, no? El que hem fet. No? I per últim, i aquí hi ha una falta d'ortografia, vale? Aquí tenim una paraula que suposo que molts compartireu, alguns poden, no sé si ho sabeu, que és el pòsit, no? Que és el castellà i el poso, no? Què queda del que hem viscut fins ara en relació a això, no? A la nostra feina i en relació a el que ens ha tocat viure amb aquesta pandèmia, no? Serien els aprenentatges, el reconeixement de coses, no? que hem fet, no? Que crec que és molt important reconèixer-ho, ja, llavors ja ho comentaré, i camins, no? Que queden com oberts o per treballar. No? Començarem doncs, per la primera fulla del trèvol, no? Com això ha inferit en el nostre model d'atenció integral i integrada. No? Mireu, quan parlem d'atenció integral, bueno, parlem d'aquesta aproximació global a les coses, no? Jo penso que és la primera vegada, no sé si vosaltres heu tingut, suposo que sí, no? Que això que ha passat, no? El Covid-19, ens ha posat en una situació de total inseguretat. O sigui, del model global, que són la nostra eina, les nostres pilars, no? Van passar l'incertesa global i en alguns moments jo crec que inclús el caos, no? Perquè sobretot en les fases inicials en què no hi havia ni saber, ni coneixement, ni eines, ni material, realment les situacions que es van viure i bueno, quan ho comparteixes una mica doncs, amb les persones, veus que va ser una situació, diguem-ne, mai viscuda en el context de treball sanitari, no? Ni vital, tampoc. No? Per tant, és una situació, diguem-ne, sense referents. No hi ha referents, no? En cap sentit, no? No només en el sentit del model d'atenció, sinó en cap sentit, no? Però, si ens fixem una miqueta, nosaltres, en quina és la nostra eina, no? Com a model d'atenció, no? Sabem que l'eina més bàsica és, bueno, els nostres principis són atenció, no? Directa al malalt, no? Atenció a la família, que ho parlem, no? Però tenim una eina que és la valoració geriàtrica integral, no? Doncs repassem a veure què va passar amb la valoració geriàtrica, és la nostra eina principal, no? De treball multidisciplinari, etc, etc. Què va passar a nivell clínic? Doncs que no sabíem pràcticament res de la malaltia, ni dels tractaments a fer. O sigui, jo crec que aquí els companys, no? De metges, sobretot, van patir-hi moltíssim en el sentit de que no sabíem exactament per què estava passant això i per què els malalts es morien d'aquella manera, no? I no hi havia, diguem-ne, sobretot als moments inicials, no? un saber, no? Un coneixement que ens pogués ajudar, que pensem no molt que ens ajuda el coneixement quan treballem. No? Bueno, és el bàsic, és la base de la nostra intervenció. No? Per posar exemples, a nivell funcional, la gran dimensió de la valoració, què passa?
ens vam limitar la cobertura de les necessitats bàsiques i encara amb moltes dificultats. Jo, per exemple, tot l'equip de rehabilitació en el nostre cas, al nostre centre, va estar fent d'auxiliars, auxiliars donant menjar als malalts, movent-los, portant-los al lavabo, o el que s'hagués de fer, no? Perquè no es podia fer. La nostra feina, no, és millorar, intentar millorar els malalts, no, en els casos que es pot, no, i acompanyar en els casos que no. Pues això també va quedar, diria, no, molt limitat, no, o totalment limitat, no. A nivell mental, no, jo a vegades penso, ostres, els malalts, que nosaltres teníem informació de fora, la mínima que ens donaven els centres o que podíem llegir o que... Però el malalt, i més el malalt que tenem als centres d'atenció intermèdia, un malalt vulnerable, un malalt gran, geriàtric, moltes vegades amb afectació cognitiva, com podia veure allò? Com podia llegir-ho? No? Com podia entendre-ho? No? No es podia entendre. No? Què està passant? No? Qui són aquesta gent? No? Què fan? Es posen totes aquestes vestimentes i jo no sé qui són ni quina cara fan, ni si és un home o una dona. És molt dur, no?, pensar una miqueta, no?, que això no... no la posició que tenia el malalt, no?, amb tot aquest tema, i nosaltres tampoc podíem utilitzar les nostres eines habituals amb això, no? I sobretot les respostes emocionals, no?, la por, l'aïllament i la solitud, no? Aquestes respostes, no?, que jo crec que van ser transversals, no?, perquè les vam compartir, després ho parlarem una mica els professionals, no?, els malalts, però els professionals també, eh? Després en parlarem una miqueta, no? I des del punt de vista social, no? Com ho enfoquem això? Nosaltres, tota la tasca de treball social, no? És malalt i família una unitat. No? La unitat queda totalment desmembrada, la família no és a l'hospital, la família no fa presència. Una situació mai pensada que pogués passar d'aquesta manera, no? Com ho enfoquem, no? Com refem tot això, no? Com intentem continuar exercint aquest model amb aquestes circumstàncies, no? I l'altre, i els recursos socials on són, no? Com els podem utilitzar si tothom, no, totes les eines, no, que tens habitualment estan afectades de la mateixa situació. Tots tenim el mateix caos, tots tenim la mateixa incertesa, tots tenim la mateixa inseguretat i no tenim les eines, doncs, que utilitzem sempre. I amb el tema espiritual, no? Jo a vegades penso, trobar sentit. Encara no n'hi trobem, no? I trobar sentit a tot això que ha passat, no? Com pots, diguem-ne, incorporar això i veure com una cosa, doncs, que t'hi has d'adaptar? És molt difícil. No, jo crec que encara no hi és, això, no? I com enfocar tot el tema de final de vida? Què passa amb les persones que s'estan morint en els nostres centres? Sí, què els hi podem oferir a nivell espiritual? Hi ha algunes anècdotes. Aquí, per exemple, jo recordo un auxiliar que està a la planta i que va demanar permís al mossèn, perquè el mossèn no estava a l'hospital, no?, de com havia de fer un malalt, volia, es veia morir i volia que se li tingués una atenció espiritual. I ella diu, bueno, doncs vaig fer, amb el telèfon vaig fer el que el mossèn em anava dient i ho va fer un auxiliar, no? Vull dir que realment hi ha situacions, diguem-ne, totalment excepcionals, no? Hi ha un canvi irruptiu en tots els escenaris, no només en un. No és que no sé la malaltia, no és que no sé la malaltia, no sé les necessitats, no sé què fer-li, no sé com tractar la seva por, perquè jo també en tinc, no sé com fer-ho de la família perquè no hi és. No? Ens trobem amb això. No? I després tot el que és l'organització habitual, no? L'organització multidisciplinària que implica temps, espais, tampoc. No? Tenim una situació totalment, diguem-ne, desestructurada. Però, i per això he posat aquí al final comunicació i relació. Aquesta, si rumieu, o pensant-hi una mica, és l'eina que vam utilitzar. O sigui, però la vam utilitzar de cara a fora i de cara a dintre. O sigui, a nivell intern, pràcticament era l'únic que sabíem fer funcionar, no? Perquè a l'altre no hi havia pràcticament res que funcionés. Per tant, com això emergeix, no?, com el gran element, no?, que jo crec acabarà ajudant-nos a tots, no? Intentarem anar-ho desenvolupant, no? Jo crec que tota aquesta situació modifica, no?, el paradigma de la interacció entre els malalts i els professionals, els que saben què han de fer, els que saben com ho han de tractar, els que saben com va aquesta situació, no? El malalt, i en aquest cas els professionals no sabem, o no tenim eines, o tenim unes eines molt limitades, no?
I el malalt està esperant, i la família està esperant de nosaltres la solució, el que sempre ha esperat, o la solució, o la millora, o l'alleujament, no? El que sempre ha esperat d'un equip de, doncs, multidisciplinària d'atenció. No? Aquesta és la primera idea. No? L'atenció integral, no? Es va destirotar, no? I es va haver de recomposar d'alguna manera. I voldria que quedés una idea aquesta, que la comunicació i la relació realment va ser una eina transversal en aquell moment, quasi bé l'única que vam saber o vam poder aplicar la majoria, tots, no? amb algun resultat. Els professionals, què ens va passar? Jo penso que val la pena pensar-se una mica més. No? Els professionals estan totalment limitats pel no saber, sobretot el coneixement científic sobre la situació. Llavors, te n'adones de que tu treballes sobre la base de que hi ha un coneixement, sobretot clínic, no? I d'intervenció en les situacions molt alt en els nostres centres. No? I que nosaltres sobre això treballem, no? els professionals, per exemple, del treball social, no? Sobre uns resultats analítics, sobre unes propostes de millora o de no millora, o etcètera, etcètera. No? Tot el que els nostres companys són capaços d'oferir-nos, no? Per poder treballar la nostra, diguem-ne, disciplina. No? Però és que a la vegada, en aquest context, ens vam convertir una mica amb els familiars i els amics dels malalts, perquè no hi havia altra persona que ho fes. No? Ara he llegit, va fer gràcia llegir el llibre del Tatxo Benet sobre la seva experiència com a malalt, i ell va fer, una persona, diguem-ne, molt competent, cognitivament, va fer un càlcul de l'estona que interaccionava un malalt, ell en el seu cas, els malalts que hi havia en aquell moment al clínic, amb els professionals. I va arribar a la conclusió que les diferents entrades i sortides dels professionals que eren puntuals, inclús ell estava en una UCI que probablement eren més altes que les que nosaltres podíem oferir en els nostres centres, no arribaven a 25 minuts al dia. Per tant, el malalt passava 23 hores i mitja sol. No? Clar, nosaltres en aquest context vam haver de fer aquest esforç de convertir-nos en els acompanyants dels malalts, no? en aquest punt de connexió amb la vida normal i corrent, la vida, no? En general. Però és que a la vegada nosaltres vam ser malalts també i vam ser amics i companys de col·legues malalts i de col·legues que es van morir i que es morien. I això és una situació que trastoca el nostre ànim, la nostra, diguem-ne, capacitat de refensa, no? d'agafar forces en cada moment, no? I que l'angoixa, la por i la frustració van ser presents. Poder, amb tot l'esforç, no? que vam fer, que després segur que hi és, no? però que en el rerefons era això, i era aquesta angoixa, però frustració, què estava passant, pendent de persones que coneixíem i que estaven caient cada dia i que no sabíem què passaria amb la seva vida, no? i companys de treball. No? Clar, això crea un rerefons, diguem-ne, un escenari, no? I és una... ens embolcalla d'alguna manera, no? i ens va anar, diguem-ne, fent, no? la línia d'intervenció que vam poder fer. No? Va anar marcant la línia d'intervenció que vam poder fer. No? Hi ha una pèrdua dels referents habituals de la pròpia disciplina professional i jo, sincerament, penso que els treballadors socials podran ser i els psicòlegs, sobretot, podran ser els menys afectats en aquest sentit. Les infermeres poder tampoc tant. Les infermeres van fer una tasca brutal, no? d'atenció directa, no? que és bastant la que fan sempre, no? amb unes condicions infernals. No? I nosaltres vam fer una miqueta el que sabem fer, no? que és utilitzar la relació, la comunicació d'unes altres maneres per intentar millorar el benestar de les persones. No? Vull dir que jo crec que vam ser encara que vam mantenir alguns dels nostres referents i que això va ser molt important. No? Però és veritat que les eines i els recursos habituals els vam tenir. I els resultats de tot el que vam fer, jo crec que encara aquest és un tema pendent, perquè sí que hi ha alguna coseta de què va passar, no? que tot el que vam fer, no? com va anar? I em refereixo específicament a nivell de treball social. I això jo penso que després en podem parlar, a veure si podríem fer d'alguna manera saber, no? quin és l'efecte també de el que va passar en relació a tant. Ho sabem molt en relació a nosaltres mateixos, no? perquè jo després ho comentaré. Hi ha
sabem quins han sigut els resultats de tot això en la pròpia malestar o benestar dels professionals, no? I en el propi plantejament, diguem-ne, de les seves fites professionals, no? Però és veritat que a nivell d'efectes sobre les persones que vam atendre encara costa de saber, no? Jo crec que hi ha una necessitat de col·locar-nos, no? A tots, no? I actuar, però enmig d'una situació desconeguda i del propi dolor, que hem de ser conscients que vam tenir un dolor molt important i gran, no? I que és veritat també que vam ser capaços d'aprendre ràpid. O sigui, jo crec, jo veia, per exemple, els metges aquí, no sé si vosaltres teniu aquesta experiència, que cada dia miraven a veure què sortia, si hi havia un nou article, si hi havia no sé què, connectaven amb els seus companys de no sé on, que si posem aquest medicament, que si no el posem, que si això ens... etcètera, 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 no? Aprenem, no? I això era com una roda una miqueta, no? Que també nosaltres hem de fer les coses d'una altra manera i també les aprenem a fer, no? Bastant ràpid, comunicant-nos amb altres eines, després en parlarem. I jo crec que arribo en aquella primera situació, sobretot, i segurament amb la segona onada també, hi ha com una sensació que sempre havia llegit a nivell d'equips professionals que tens una tendència a l'igualitarisme, o sigui, som igual d'importants. Vull dir, a vegades això no queda tan clar en les condicions de treball habituals, no? Ens igualem perquè ens necessitem, no? Necessitem els uns als altres i ens veiem iguals, no? I jo vaig anar pensant, no? I què ens uneix amb això, no? I aquestes ganes de resoldre, d'ajudar, de tirar endavant, no? Vaig pensar, no, en el fons tots som professionals d'ajuda, som professions d'ajuda, totes, la primera, l'última, les que estem aquí. Fins i tot, estava pensant aquest matí encara, amb el paper que han fet, per exemple, els recepcionistes dels hospitals, no? O les senyores de la neteja, que són tan invisibles, no? Que feien aquells 3 minuts d'entrada, no? De comunicació que tenia el malalt, aquells 4, 5 minuts. També eren professionals d'ajuda, no? I això és una reflexió que potser la reprendré, no? Perquè ens podria ajudar per avançar en aspectes, diguem-ne, de treball futur, no? Una altra petita reflexió sobre l'efecte de la pandèmia i sobre els valors del model d'atenció, no? Clar, tenim un model d'atenció centrat en la persona, però com? On va ser l'autonomia del pacient? On va ser la participació? On van ser els plans de treball compartits? Impossible. No? O sigui, com es podia fer això des de la privació de la llibertat, no? De les persones, des de l'aïllament, des de la vulnerabilitat més alta afegida al desconeixement i al desconcert, no? I a vegades tinc ganes de pensar una mica com en aquest context, no? Els drets personals i socials els vam atendre, no? Com els vam poder atendre, no? Com vam poder fer encara l'esforç de poder dirigir la nostra mirada cap a atendre els drets personals i socials de les persones, no? I, en el fons, pensava, no? Les condicions aquestes, no? De la pandèmia ens van posar, eren realment unes condicions contra natura, per desenvolupar el model d'intervenció integral i, evidentment, el model d'intervenció social, no? Pensem que les persones, durant molts dies, i sobretot, parlo molt de la primera onada, vam atendre les necessitats bàsiques. Si penseu una miqueta en la piràmide de Maslow, ens vam mantenir, probablement, el primer graó. I vam fer una mica més, no sé, del segon graó amb la família potser una mica. Però és curiós, no?, la manera com venen les idees en relació a això, no?, que vam fer realment cobertura de necessitats bàsiques i que tot això va quedar, doncs, per anar-hi pensant, però no per aplicar-ho en aquell moment, no? Què va passar amb l'atenció integrada, no? Poques idees, no? Tot el que és la conducta assistencial. A nivell intern, jo crec que la majoria de les experiències que hem anat parlant es va intentar buscar maneres de fer aquesta continuïtat, no? I en aquest sentit, les comissions Covid dels centres, que moltes, o tots els plans de contingència, que la majoria dels treballadors socials van participar en aquestes comissions, no? I en aquests plans de contingència, una mica anaven amb l'idea aquesta d'intentar aquesta continuïtat d'assistència. I que jo crec que a nivell intern, no? Organitzant-nos de manera que la informació mèdica arribés, que el pacient tingués inputs a la família, que les infermeres sapiguessin aquella família que pensava d'algunes coses. Bueno, tot això jo crec que de mica en mica vam ser capaços, en el moment en què vam tenir una mica els primers mes i mig passat, no?
vam anar podent organitzar una mica més. No? A nivell extern, no? Clar, la pandèmia va tenir efecte sobre tots els recursos. Tots els recursos, tots. I tots són tots. No? Llavors, tot el que és les eines de treball habitual, de connexió, de coordinació, les utilitzaves molt puntualment perquè estaves molt focalitzat en intentar, i així és veritat. Bueno, jo crec que almenys aquesta és l'experiència. Per això us deia, l'experiència nostra era viure molt a intentar salvar la vida dels pacients i els que no podíem, que la majoria, molts no van poder, mirar que comencessin tot aquest procés de mort i de dol el millor possible a la família, no? I llavors hi ha tot l'aspecte aquest més de recursos que treballes molt en el context d'altres i així, que almenys la nostra experiència en la primera onada va ser minsa, totalment minsa, va ser més cap a l'estiu, que llavors vam començar a canviar les coses, no? I l'altra cosa és que les normatives que varen sortint, les indicacions del departament eren canviants, eren contínues i canviants i anaven avançant a mesura també que el coneixement sobre la situació es anava tenint. I a vegades eren contradictòries i a vegades eren una mica complicades de seguir, no? Bueno, doncs anar-se adaptant a això jo crec que va permetre aquesta continuïtat mínima, no? Interna i una mica externa. No? Clar, el que és l'efecte sobre la xarxa, aquest canvi abruptiu sobre el sistema d'organització de recursos, de l'organització del treball, de les persones. Només de pensar, per exemple, la gent que estava a casa i que havia d'atendre els nens i que tenia l'avi aquí, vull dir, és que va ser sobretot els elements de convivència, de vivència, de tot. No? I per tant, clar, no hi havia ningú amb diguem-ne, amb elements, no? que diguem-ne, prèviament apresos d'adaptació a aquesta situació. No? Tots tenim, quan hi ha una situació greu o important, tenim punts de referència. No? I aquí no hi havia punts de referència sobre què fer en aquesta situació per ningú, ni per nosaltres, ni pels familiars, ni per la societat en general. No? I en relació a l'integració social i sanitària, és el que us deia, tots els dispositius estaven afectats amb les mateixes limitacions. Les companyes de treballs socials bàsics tampoc sabien com havien d'atendre les persones, si es podien contagiar, si, etcètera, etcètera. No? I realment, jo que he anat veient una miqueta, i si no en podeu corregir o en podem parlar, van estar molt orientats, evidentment, en una tasca més comunitària, no? Sobretot en els casos de més extrems, no? Des del punt de vista social, que es havia de considerar el tema d'aïllament i assegurar els confinaments de les persones que no tenien capacitat, ni el per vivendes, perquè no podien fer-ho a casa seva, etcètera, etcètera, no? Tota aquesta situació més de vulnerabilitat extrema o inclús d'exclusió, no? Com manejar-la, no? Això va fer que, en general, estiguéssim bastant centrats en els propis àmbits de treball, no? Però tots amb un objectiu comú. Des de diferents punts de treball vam intentar resoldre amb el que teníem, no? L'impacte que estava generant el Covid a totes les línies, no? d'intervenció. Com això pot afectar en el model d'intervenció social o com podíem llegir-ho, no? Mireu, jo sóc molt de llegir, a veure, buscar referents i mirar coses dels llibres i així. I sempre tinc un llibre molt, molt curiós dels models d'intervenció que sempre el consulto i vaig trobar coses que jo crec que van bé per pensar-hi, no? És molt fàcil. Des del punt de vista teòric, nosaltres vam treballar, no?, amb aquest model, amb el model d'intervenció amb la crisi. No? I vaig pensar, a veure, mira una miqueta quines són les eines que... Bueno, és claríssim, o sigui, tu tens una amenaça a la teva integritat, no? Genera angoixa i por o pèrdua, no? I el repte és la mobilització de tota l'energia i l'acció, no?, per resoldre aquest problema. No? I com ho fas, això? No? Bueno, doncs, les orientacions, la crisi aquesta que vam viure, les crisis es classifiquen de diverses maneres, però una és la crisi situacional, que és la que sempre hem viscut, la de malaltia, no? La que sabem sempre com manejar, no? Llavors hi ha crisis de desenvolupament, per exemple, l'adolescència, etc. I d'tant en tant, a la vida de les persones, hi ha gent que no li toca viure mai cap, hi ha crisis d'aquestes globals, no? Que són crisis que se'n diuen de canvi d'estatus, no? Que són guerres, atemptats, un gran incendi, no? Doncs el que vam passar, o el que hem passat amb la pandèmia, o estem passant encara, o les seqüeles d'això, és aquesta, és una crisi d'aquestes, és una crisi, diguem-ne, que afecta a tots i a tothom, no? I que té uns efectes, diguem-ne, col·lectius diferents del que és la intervenció individual, no?, de les persones, no? Però els criteris són els mateixos, amenaça a la integritat, angoixa, por, no? I el que vols és revertir aquesta situació el més ràpidament possible, no?
I és curiós perquè el tipus d'orientació que es fa per la intervenció en aquest tipus de, situacions és la d'ajudes molt focalitzades, no? Centrades en una, finalitat, no? I basades, sobretot, i aquesta idea m'agradaria que us la conservéssiu, en el recolzament. No? El recolzament que li hem dit diversos noms, no? En castellà li diuen soporte, no? Recolzament, jo l'he traduït, no? I que és curiós, però que el llibre aquest que consulto diu que està a vegades poc desenvolupat des d'un punt de vista professional i que està fortament expressat en formes no verbals. Penseu que no vam utilitzar pràcticament formes no verbals en la nostra intervenció, no? I hi ha una autora que es diu Judith Nelson, no? Que diu que la tècnica del recolzament és una tècnica que inclou quatre conceptes. Jo penso que està bé pensar-ho, perquè penso que vam fer bastantes coses d'aquestes, no? Van fer protecció de les persones, no? Amb orientació, consell, intentar estructurar situacions complexes, no? Fer-los més llegibles situacions complexes, l'acceptació de la persona que tens al davant, no? De la comprensió del que passa, la validació, no? De les seves capacitats, no? Que és veritat que les capacitats les teníem molt minvades en molts aspectes perquè era una situació, diguem-ne, desconeguda i pels familiars també. I també l'educació, no? L'educació que és jo crec que la fèiem bastanta educació en el sentit de fer conceptes erronis sobre la situació que estava passant, no? Bueno, després en parlarem una miqueta. En tot cas, o sigui, penso que és un model que explica bastant bé el tipus d'intervencions que vam acabar fent, perquè vam ser intervencions greus amb una finalitat molt, molt, molt concreta i basada sobretot en la tècnica del recolzament. No? Des d'un punt de vista pràctic, que és el model que habitualment utilitzem, no? El model psicosocial de diagnòstic, evidentment va quedar modificat per les condicions de treball. No? Llavors, jo penso, això és la teoria, no? Exploració, valoració, diagnòstic, pla de treball, avaluació. Val. Probablement havíem de fer l'exploració, el diagnòstic, el pla de treball amb una trucada, que a vegades doncs, bueno, de 10 minuts o d'un quart, depèn una mica no? Del que podíem fer. I això ja ha anat fent una mica les actets que vam fer així, si ho fèiem així, o sigui, en primer contacte, ja fer una mica d'exploració de la situació familiar, mirar a veure quines eren les categoritzacions dels problemes més importants que hi havia en aquella situació, intentar pactar amb la família tres o quatre coses que seria el pla de treball i anar fent un seguiment d'això. Evidentment, molt modificat per les condicions de treball, que bàsicament van ser condicions a distància, no? I que ara m'agradaria entrar sobre aquest tema una miqueta, no? I l'avaluació, jo penso, sincerament, encara penso que està pendent, no? Jo a vegades m'agradaria, no? A vegades no tens temps amb el dia a dia. Per exemple, per fer aquesta presentació que ha estat superfantàstic, agafar 40 o 50 històries aleatòries d'aquella època i mirar una miqueta el treball social com havia fet i trucar a les famílies i demanar què els hi va semblar. No? Això jo crec que encara està per fer i estaria bé de fer-ho. El nucli d'intervenció del model d'intervenció social, malalts i família. Bueno, els malalts, no sé ara la vostra experiència, nosaltres, aquí parlo de l'experiència de l'Hospital Santa Creu, directament van fer poca intervenció amb els malalts. Poca intervenció. Van fer bàsicament intervenció amb la família, perquè nosaltres, que dic sempre la frase, les famílies van ser nostres o seran sempre nostres, ja ho veurem, però en aquell moment van ser nostres, sí, perquè jo miro ara una mica els plans de contingència que van fer en aquell moment, que jo ara ho he repassat arreu de tot això, des del dia 23, jo vaig 23, 24 de març, fins al 8 de maig, que feia un mes i mig, diguem-ne, hi ha cinc revisions de la manera d'intervenció, centrades totes, bàsicament, en la comunicació d'informació a la família i en donar aquests mitjans, diguem-ne, de contacte al malalt i la família, entre el malalt i la família. Els tipus d'intervenció d'aquest model, el model psicosocial, jo no hi entraré perquè la Cristina de Robertis els explica molt bé, si voleu mirar-se'l. Però una de les coses que m'ha cridat més l'atenció i que jo crec que seria un tema a revisar des del punt de vista de treball social és que assimila intervenció directa amb intervenció presencial. Jo crec que ja pot haver-hi un debat perquè jo vaig fer intervenció directa, no sé què vol fer, no presencial.
Val? Llavors, jo crec que s'haurà de revisar aquest tema perquè la intervenció que vam fer va ser tope directa, però sense la presència, amb algunes característiques, diguem-ne, que després comentarem. I dient directe em van fer poqueta, perquè tot el tema de coordinació, trucades, sobretot en la primera època, en què no, els recursos, diguem-ne, estaven com paralitzats, no? I que hi havies de fer, diguem-ne, d'altres coses, va quedar molt, molt en segon pla, no? I l'objectiu sempre d'aquests models és el canvi cap a la millor adaptació i benestar. Jo crec que el tema d'adaptació aquí, en aquest context, va quedar molt, molt, diguem-ne, mediatitzat per al tema de que no hi havia referents sobre com adaptar-se a una situació així. I ningú es tenia, ni nosaltres ni els usuaris. Quan jo miro el model d'integració social, m'he mirat una mica persones, no?, que han presentat coses i que d'això, estic bastant d'acord amb que el que vam acabar fent, en general, els treballadors socials, va ser bàsicament estratègies relacionades amb l'empatia, l'assertivitat i la comunicació. I d'això m'agrada molt el concepte aquest, que, bueno, que ja està desenvolupat en un document del Ministeri de la Salut Pública, del que se'n ve anomenant primers auxilis psicosocials, no? Que això està bastant desenvolupat en les situacions d'emergència i que, en el fons, el que vam, jo penso, acabar fent, doncs, bueno, una cosa que ja està prevista que es faci en aquestes situacions, diguem-ne, catastròfiques, no? Que es pot resumir amb aquests elements, no? Escolta activa, ventilació, categorització de la necessitat, identificar ràpidament xarxes de suport i intentar connectar amb aquestes xarxes de suport, que allà la persona, diguem-ne, es busqui els seus suports també, diguem-ne, fora del que tu pots fer, no? I sobretot educació, no? Material, anar a fonts oficials, corregir conceptes erronis sobre el que està passant, etc etc. No? Jo crec que pot ser un bon element, no?, per intentar conceptualitzar, doncs, aquest tipus d'intervenció, no?, de primera línia, de primer contacte i d'adreçada sobretot a una situació, diguem-ne, disruptiva, impactant i col·lectiva. Jo crec que aquest és l'altre element, no?, aquesta col·lectivització, diguem-ne, de l'impacte que va modificar totes les característiques de treball a tothom, no?, de treball i de capacitat d'adaptació també, val? I l'altra cosa que va passar, no?, que tot el que són els recursos formals, que és l'altra, diguem-ne, pota, una de les potes en què ens centrem molt, va haver-hi una paralització, diguem-ne, per la pròpia situació de la pandèmia, no? I això, en el fons, diguem-ne, penso que va posar en relleu que tot el tema més d'intervenció psicosocial que es pot fer des del treball social és molt rellevant. O sigui, és molt rellevant, no? Perquè pràcticament sense recursos, que llavors vam anar desenvolupant més endavant, no?, es va poder, diguem-ne, per això m'agradaria veure que les famílies què en diuen, què en pensen, no?, fer un bon recolzament, no?, un bon acompanyament. I els recursos humans sí que van desenvolupar algunes alternatives transitòries molt importants, que, per exemple, nosaltres vam utilitzar poc, però, per exemple, tot el que són els hotels, aquests salut, etc etc, que en altres àmbits, diguem-ne, metropolitans o de més grans. Per això deia, a vegades en la situació rural o la situació, diguem-ne, urbana, poden haver-hi algunes peculiaritats una mica diferenciades en el que estic dient. Vale? L'evolució de la pandèmia als rols professionals i els efectes emocionals. A veure, jo aquesta és una dèria que tinc des que hi vaig pensant que em ve, que em ve, que em ve, no? I que la vull compartir amb vosaltres, no? Jo crec que els professionals, sobretot, quan penses una mica com hem anat actuant, està molt relacionat al nostre tipus d'intervenció. I parlo així en general, i els treballadors socials ficats en aquest professional general, no? És que hi ha una relació entre com ha anat evolucionant la pandèmia, què és el que hem anat fent, no?, els nostres rols, com ha anat canviant, no? I això té relació amb el nostre malestar o benestar emocional, depenent de la situació, no? Per exemple, a les unitats d'atenció intermèdia, jo poso primera onada, poso març-juny del 2020, jo crec que el que caracteritza la intervenció tant dels treballadors socials com dels altres professionals, no?, és la mort. O sigui, és una situació de mort continuada, massiva, amb la major part de les persones amb soledat, no?, i que ens posen aquesta tesitura, no?, d'una situació de treball de catàstrofe, no?, col·lectiva, no?, sobretot una catàstrofe col·lectiva, no?, d'efecte col·lectiu, no?,
I en aquesta situació, no, per exemple, jo crec que els treballadors socials de les unitats d'atenció intermèdies tenien molts més elements, diguem-ne, de treball i d'ajuda que, per exemple, jo tinc l'experiència dels companys d'aguts, no, d'aquí del Consorci Hospitalari de Vic. Ells van patir-hi moltíssim, o sigui, persones que potser treballen a salut mental i no mereixen la mort com una situació, diguem-ne, habitual, no? Que feien aquesta feina també des de l'Hospital d'Aguts, no? I que van tenir realment dificultats professionals i personals, no? D'haver de fer aquest acompanyament, no? En canvi, jo penso que una de les característiques de les nostres unitats és que això ho hem fet, hem treballat, sabem una mica com fer-ho, i que es va convertir en els nostres contextes en un pal de paller brutal, no? Vull dir, jo crec que en la primera onada és intensíssim, no?, el treball que es fa en aquest sentit, no? I els professionals, a nivell de com reaccionem en aquest moment, doncs és molt curiós perquè, en el fons, com a col·lectiu reaccionem com a les persones, no? Davant d'una amenaça brutal, no? Reaccionem amb un estrès agut, no? Que en el fons el que fa és que tinguis una conducta reactiva de superactivació, no? D'activació, i fas un esforç desmesurat per atendre i revertir la situació. Això és el que fa, per exemple, una persona individual que li diagnostica en un diagnòstic, diguem-ne, maligne i vol, diguem-ne, lluitar, no?, amb aquesta situació, no? Doncs els professionals, crec que, si ens situem en aquell moment, van fer això. O sigui, van tenir una reacció total d'estrès agut, no?, i d'activació total. I aquesta idea que ens en sortirem i fem, i som, i som, i som, i perquè ens en sortirem, eh? I sentíem culpa, inclús si no podíem ser a primera línia. Per exemple, jo puc explicar la meva experiència personal. Jo em vaig contagiar el dia 23, vaig començar a tenir febre, el 23 de març, i em van aïllar a casa meva. I jo vaig patir molt el no poder ser aquí a l'hospital, però molt. I vaig tenir símptomes importants, no? Però era una sensació, diguem-ne, com d'abandonament dels companys que no podien, que, bueno, que els feies una puta, no anar a treballar, però, i a més, l'altra cosa que vull referir-me ara, perquè és una idea que tinc present i que, què va passar, quinats som tres treballadors socials, al contagiar-me jo havien set contactes estrets, perquè jo estic treballant tot estrès la setmana anterior, tots els dies pràcticament, alguns dies fins molt tard ja, en el mateix despatx. I les meves companyes també les van aïllar a casa seva, o sigui, perquè eren contactes estrets. I vam treballar tot el primer mes pràcticament soles. O sigui, soles a casa nostra i aïllades de la nostra família. Vull dir que jo crec que això també reflecteix algunes de les coses que us podeu haver trobat vosaltres, no? I que això realment afegia una dificultat extra, no? Extra perquè no, tu no podies compartir aquelles 8 hores de continu esforç de comunicació, no?, amb les famílies que es morien, els pacients, famílies que havies d'anar ajudant a enterrar els malalts, etcètera, etcètera. Sol, no? Vull dir que va passar una situació impensable, no? I és bo reconèixer, no? Com vam poder, diguem-ne, treballar i els resultats que vam obtenir amb les condicions que teníem, no? Sobretot a els segons 2 mesos, a maig-juny, aquí a l'unitat d'atenció intermèdia el que ens trobem sobretot són els efectes de les post-UCIs, no? Vull dir, malalts joves amb uns efectes funcionals molt importants i amb uns treballs molt, amb condicionants molt limitats pel treball de la teva rehabilitació, no? Jo crec que també està bé posar-ho en relleu, perquè nosaltres ens dediquem una mica doncs, a això. Si no va bé, doncs acompanyem, però si va bé hem d'intentar millorar. I les condicions de treball per millorar també eren molt difícils, eh? I els professionals vam tenir com una certa esperança de normalitat que no es va concretar, perquè a primers d'estiu ja hi havia un altre cop molts brots i moltes persones doncs, altre cop infectades, no? Jo crec que recordo perfectament com a nivell intern, no? El mes de març arribant, no? Em sembla que el departament comenta que això fins d'aquí 3 mesos o 3 mesos i mig no tornarà a la baixa, no?
Doncs aquesta sensació de que s'ha anat una mica a les palpentes, no? En molts aspectes aquests de fons, no? Va pesant una mica també sobre l'evolució, sobretot de la segona, la tercera, la quarta i la cinquena onada, de dir, ostres, això no sabia, o sigui, no ens pensàvem que aniria així, no? No ens pensàvem que aniria així, no? A l'estiu del 2020 jo crec que intentem fer aquesta mica de convivència i es comencen a obrir, diguem-ne, aquestes àrees de treball semblants, no? Les altes, les residències, els centres de dia, aquesta idea de dir, bueno, anem, veiem com donem les altes, però en una situació molt fluctuant, amb el coronavirus per tot arreu, amb les residències tancades, etc etc etc. O sigui que normalitat, diguem-ne, en el que és la gestió de recursos, realment no hi va ser-hi, o hi va ser-hi molt poc. I això també va condicionar una miqueta que els treballs interns, no? Que molts pacients es van quedar molt més temps a les unitats, no? I es va haver de, amb moltes encara també restriccions per la presència de les famílies, i es va mantenir no tant en greu com el caos inicial, però amb moltes limitacions, no? I després de l'octubre, i sobretot tot l'hivern l'any passat, que jo crec que les peculiaritats de l'epidemiologia, no? Que jo dic, ens van portar a tot el que va ser els contagis familiars, i que havies de gestionar, no? Les famílies, l'entrar i sortir de les famílies, confinar, desconfinar, gestió de la presència, no la presència, amb tot el que comportava pels malalts i per les famílies. I tota la comprensió i la dificultat també de comprensió per part a vegades de les famílies de tot això, no? I en aquell moment coincideix també amb que els professionals tenim una resposta d'esgotament i de desànim, no? I que ja apareixen, i sobretot després de l'estiu, no? Conseqüències, bueno, gent que es mira les conseqüències sobre la pròpia salut, no? Aquí us he posat l'enllaç, no hi entraré perquè veig que vaig just a de temps, no? Però l'enllaç de l'enquesta que va fer el col·legi sobre la salut dels professionals de treball social. Això es va fer el juliol de l'any 2020, i realment els resultats són brutals. No sé si és la notícia que va penjar el col·legi, però mireu-vos-la, sisplau, perquè és que és esfereïdor, no? L'efecte que va tenir sobre la situació de la salut dels professionals. Vale. I la quarta i la cinquena onada, no, que seria de febrer fins ara, no? Clar, tenim ara l'efecte de la vacunació, no? Molt bé. Ostres, hi ha efectes positius sobre l'àmbit geriàtric, sobre els professionals també. Hem d'anar gestionant brocs puntuals, alguns importants. Nosaltres aquí, per exemple, aquí a Osona, a l'abril, a la Setmana Santa, van tenir un superbrot que vam haver de tornar a tancar tot l'hospital, totes les plantes. Això, al mig de la Setmana Santa, van tornar a treballar tots els treballadors socials que han fet més hores que I gestionar tot això de l'aïllar i desaïllar ha estat complicat, no? Tot i així, jo crec que l'estat d'ànim, no? L'esforç professional, hi ha una esperança i un alleujament, no? Amb el tema de la vacuna. I ara jo veig a vegades com reaccions d'enfadament i de ràbia amb les persones que no es volen vacunar, no? I això, a vegades, quan tens algun pacient negacionista, ostres, hi ha com una certa... no agrada gaire, i a vegades es nota, no? I clar, i això hem de vigilar una mica, perquè bueno, tothom té dret a la mateixa atenció, no? I sí que és veritat, hi ha, a vegades penso, incongruències internes, no? No acords, no? Vull dir, hi ha professionals que estimarien més fer unes mesures més restrictives, d'altres que no, pensen que no, i això a vegades sí que ens ha creat algunes incongruències, i que les orientacions seria... És molt important intentar evitar la indefensió professional davant d'aquestes situacions, no? I comparant una mica el març del 2020 al març del 2021, jo crec que sí que hi ha una gran diferència, que és que el coneixement terapèutic sobre el manejo de la malaltia s'ha incrementat moltíssim, moltíssim, i això és, el que es deia, el coneixement és bàsic per poder enfocar tot el que està passant. Si no el tenim, com ho fem, no? I també el manejo de les estratègies organitzatives, o sigui, ara aïllar, desaïllar, muntar les EPIs, desmuntar les EPIs, obrir, tancar, no sé què, bueno, ho tenim més per mà, i realment doncs això ha facilitat algunes de les coses que hem anat fent posteriorment, no? Però, i em refereixo a les primeres transpes que he passat, no? La comunicació i la relació, ha estat sempre la base, no? De tot el que hem fet, no? Tant a nivell intern, a nivell dels professionals, a nivell extern, a nivell dels pacients, etc, etc. Per tant,
com és, no, de cabdal, no, aquest element, no, que nosaltres manegem bé perquè és la nostra, és la base de la nostra feina, no? Què hem fet els professionals de treball social i com ho hem explicat? Molt breu moment també. Doncs segur que l'Elisabet Barbero, que diu Barbera, que és Barbero, que és de les persones que en aquest moment van publicar ja, aquest article, Medicina Paliativa. Jo pràcticament ho he copiat, tal qual, perquè ja em sembla que ho resumeix tan bé que no cal donar-hi tantes voltes, no? I perquè et reflecteix molt bé el que ha passat. No? Què hem fet? Jo crec que hem fet detecció de necessitats psicosocials de pacients aïllats i de les seves famílies i hem orientat, hem pogut i hem resolt. No? Hem construït vincle terapèutic per facilitar l'adaptació. No? Pensa que hem, penseu no? tots que hem donat moltes males notícies, moltes, no? I que per fer-ho bé i perquè això tingui el menor impacte possible i faciliti l'adaptació familiar, no hi ha altra manera que construir vincle. I construir vincle amb intervencions no presencials, telefòniques, amb poc temps, amb pressió de que n'has de fer 40 durant un dia, per exemple, doncs no ho fa qualsevol. No ho fa qualsevol. Jo aquí, per exemple, a nivell intern i a direcció, ho he defensat moltíssim. Dic, quin professional, quin perfil professional, les que teniu aquí a l'hospital, hagués pogut fer això? I t'han de dir que probablement nosaltres a vegades les psicòlogues ho han fet menys perquè van fer un altre tipus de feina, que van fer una feina més de suport als professionals, però rumiar una miqueta. No? Contenció de les crisis. Les trucades eren contenció contínua abans d'intentar doncs, acordar coses que haguéssim de fer. No? Han servit d'espai de ventilació emocional per explorar i atendre les preocupacions familiars, que són diverses, des de què menja fins que li, no sé, si s'ha aixecat a la cadira avui. No? Un tema molt important que jo crec que n'haurem d'anar parlant en el futur, aquests camins, no? que és com s'ha ressignificat la forma i l'expressió de la cura. No? Clar, la família, la cura sempre és, o havia de ser, presencial. I soc i ja està. No? I faig, i dono, i la presència, acompanyo, dono la mà, etcètera, etcètera, etcètera. No? Això no hi és. No? Com la família pot a canviar, no? I tenir la sensació o la percepció que ha cuidat sense haver-hi set. No? Pues, jo crec que nosaltres hem sigut la mediació per fer això. No? A través de la paraula, no? A través dels objectes, no? I a través, jo, sobretot, de la imatge, però la imatge inclús sense imatge, o sigui, sí que veiem amb les videotrucades i aquestes coses ho podíem fer, però jo, per exemple, veia que anava molt bé explicar-los com havies vist. Estava sentat, havia menjat i estava mirant una revista, no sé, coses d'aquest estil, no? Tenia la sensació que ells participaven d'alguna manera en la cura que ens delegaven a nosaltres, no? Psicoeducació en aspectes emocionals i orientació en l'afrontament. No? N'he parlat, vull dir, n'hem parlat. Tot el tema de dol. El tema de dol penso que és brutal, perquè el tema de dol, sobretot en la primera onada, en què havies inclús de fer dignificar una mica tot el que era l'enterrament sense que la família pogués fer res, perquè és que no podien sortir ni de casa seva per anar a la funerària a fer les gestions. No? Com podies transmetre la cura que es tenia del cos, no? Les gestions que s'estaven fent i com podien participar-hi d'alguna manera, etc etc. I jo crec que és brutal el que van fer aquí. Donaria per tot una de xerrada sola. Els plans d'intervenció, una mica de coordinació entre l'equip i la família i el pacient, no? Com nosaltres hem d'interlocutors una mica d'aquest retorn, no? Sobretot cap a la resta de l'equip, sobretot infermeres i metges, no? De què estava passant amb la família i com havíem de col·laborar, diguem-ne, amb algunes coses que potser la família necessitava, no? I després tota la intervenció que han tingut els treballadors socials en els plans de contingència i en els procediments que s'han generat, Ja us deia jo, només en un mes i mig aquí en tenim 5 de diferència. I després, arrel d'aquesta xerrada, he repassat totes les reunions i hem fet moltíssimes, d'acords i distribució, acords i distribució i difusió entre els professionals. No? Hi ha molta producció sobre treball social i Covid, no? Del Consejo General, hi ha el Plan de Emergencias de Trabajo Social Sanitario, hi ha una altra revista sencera que diu Actuaciones de Trabajo Social i Covid del juny del 2020, amb investigacions i informes i l'enquesta que va fer el Consejo, que jo crec que és molt prematura perquè la va fer per l'abril,
del 2020 i que jo, bueno, suposo que s'hauria de refer. Si us la mireu, ho veureu. La revista de Ciències Socials i Política Social té un monogràfic i us recomanaria molt que miréssiu l'article sobre el recolzament telefònic. Tot això ho teniu al final de la bibliografia i en els enllaços, vull dir que podeu enllaçar-hi directament. Llegiu-vos sobretot tot el que és la conceptualització de la intervenció telefònica. Jo crec que són dos companys de Sevilla, crec que de Huelva són, que analitzen com es pot fer un molt bon recolzament telefònic, no? I quina tècnica una miqueta dona idees sobre com fer-ho encara millor. Vull dir que crec que és molt, molt interessant. I després hi ha alguns resultats preliminars d'algunes intervencions dels treballadors socials sanitaris en alguns centres. L'atenció intermèdia aquí a Catalunya, clar, fora d'aquí a Catalunya aquest concepte es maneja poc i llavors aquí el que jo he trobat específicament no hi ha gaire cosa. Però sí que, per exemple, tots els documents del departament, evidentment, hi ha el procediment de gestió social i psicosocial en l'àmbit sanitari del coronavirus, que també es va editar conjuntament al Consorci Sanitari de Barcelona, i els plans de contingència dels centres i les institucions, que un dia estaria bé veure com ens ho hem muntat. I sobretot vull reconèixer també la funció que ha tingut el col·legi amb el tema com pandèmia, perquè és brutal. Si entreu una miqueta i poseu TCCAT, Covid o el que us sembli, veureu el cicle de xerrades sobre salut, pandèmia i treball social. Superinteressant. Posicionaments del col·legi respecte a aspectes tant de treball com de vacunació dels professionals, com d'ètics, etcètera, etcètera. No? Es va desenvolupar tota una intervenció telemàtica de suport als professionals i va tirar endavant de l'enquesta de la TEA, no? Que és sobre la salut dels professionals. Llavors hi ha grups professionals, els de treball social sanitari de l'ICS, l'Enfocats, la Fundació Galatea, tota aquesta gent han publicat i han, diguem-ne, transmès, no? Com els treballadors socials han intervingut en aquesta situació. Què en queda tot això? El que jo en dic el pòsit, no? Els aprenentatges, reconeixements i camins, no? Molt ràpidament, jo crec que aquest efecte, no?, dels primers auxilis psicosocials i com això ho podem incorporar a la nostra pràctica habitual, no? Aquesta tècnica del recolzament telefònic amb orientació psicosocial, perquè podria ajudar-nos, doncs, a vegades en situacions de que sé que hem de fer una entrevista conjunta amb tres fills i que no hi són, doncs fem-ho amb les noves tecnologies, no? I amb això, amb la integració de les noves tecnologies als processos d'intervenció social. L'atenció directa s'haurà de reconceptualitzar perquè no necessàriament ha de ser presencial, es pot fer també telemàtica, no? Tot el treball interdisciplinari, que també té eines telemàtiques per poder millorar, no? I a darrere d'això hi ha un repte, no? Que és quins aspectes ètics o quina reflexió ètica hi ha d'haver entorn de la integració de les noves tecnologies en els processos d'intervenció social, que també ja comença a haver-hi gent que s'ho està plantejant, no? I, per exemple, hi ha aspectes també ètics de tot el que és el model de cures, no? Que el model de cures vindria a ser una mica això que us deia, no? De la relació d'ajuda, no? D'incorporar-lo més enllà de l'estricte model, diguem-ne, ètic individualitzat, no? El model de cures és un model que necessita la interacció de les persones, no? I que probablement, doncs, ens donarà, diguem-ne, també a què pensar i a què treballar, no? La productivitat telemàtica, jo crec que a vegades esperem que ens vinguin a demanar i potser no cal, no? Podem intentar fer coses d'aquest estil, no? Protocolització del primer contacte, si a vegades diu no, és que no, ara no. Nosaltres anys enrere, per exemple, teníem bueno, treballàvem sempre a primer contacte, o sigui, anàvem a veure les persones abans de que hi hagués demanda, no? Això era molt complicat perquè es pot fer d'una altra manera, no? Oferiment de vincle de primera intervenció i això pot facilitar la participació de persones, diguem-ne, del nucli familiar que potser estan més aïllades o són fora o no o tenen dubtes o no o acabes de fer aquestes entrevistes conjuntes quan tan bé, no? L'allunyament del tràmit, no? Jo crec que, bueno, aquest allunyament transitori, no? Del tràmit, de la burocràcia, no? Ha reforçat molt el rol aquest acompanyament-recolzament, que jo crec que caldria o podríem, diguem-ne, donar-li més contingut teòric. El sosteniment emocional en la pèrdua són aquestes dues coses les que hem fet, no? En la pèrdua, en la indefensió i en l'angoixa, no? Hem intentat sostenir emocionalment tant els pacients, a vegades els companys, a vegades nosaltres mateixos, no? També hem hagut de pensar una miqueta. I tot el tema de la ressignificació de la cura familiar, no?
com la comunicació, la informació, no?, pot ajudar els processos adaptatius i a la cura emocional, no?, a través nostre, no?, a través de, com deia, les paraules, les imatges, els objectes, no? Jo crec que hem fet un gran paper de mediadors en la percepció de l'assoliment de la cura familiar. Ho crec jo. Ara hauríem de demanar a les famílies si és, ha estat així. Jo crec que és un tema pendent. I què queda? Doncs queda, jo penso, molt important, no?, el reconeixement, no?, de que hem treballat amb la paraula i el vincle, els fonaments de tot el nostre, diguem-ne, professió, no? El treball només des de la paraula, no? Hem pogut, o sigui, a vegades penso, ha estat una oportunitat també per reconèixer-nos també com persones o com professionals que podem fer això i podem fer-ho molt bé. Som el gran recurs, això ens ho deien de primer, però a vegades hem deixat de creure-ho, no? I creiem més en els serveis que no pas en les nostres pròpies capacitats, diguem-ne, de vincle i de relació i de transferència, etc etc. No? El valor de l'entrevista. Encara ahir parlava amb el meu jefe i deia, escolta, això no hi ha ningú que ho sàpiga fer més bé que jo. I em donava la raó. Més bé que jo, bueno, més bé que els treballadors socials, perdoneu. I em donava la raó, no? Tenim l'habilitat i la formació específica amb això, que és el que hem fet, no? I l'hem utilitzat més amb la família que amb el malalt, jo crec, en el context. Ara, darrerament, no tant, més amb el malalt, també. I, sobretot, jo crec que hem pres consciència d'altres professionals d'aquesta nostra habilitat sobre això, no? I això hem de deixar que no es perdi, que no es deixi de veure així, eh? Vull dir, hem de mantenir aquesta presa de consciència, d'acord? ¿Vale? I la pandèmia, realment, com deia l'Elisabet, posa molt en valor aquestes habilitats de treball social. I jo m'agradaria fer una petita reflexió sobre el tema de final de vida, perquè jo crec que hem set, atenció intermèdia, que tenim habilitats per fer, hem set dipositaris de la intimitat de les famílies, dels malalts i de les famílies, de situacions superextremes, no?, que hem avançat, no?, per mantenir aquesta dignitat a través dels efectes personals, de la comunicació, d'ocupar-se del cos de les persones. No? I com tot això, no?, aquests petits rituals d'acomiadament, a vegades telefònic, etc., no?, pot ajudar o ha ajudat, jo crec, que aquest trànsit hagi sigut tan brutal, hagi pogut ser una mica més millor, no?, per les persones que l'han patit. No? I aquesta idea final, que tots som professionals de l'ajuda, no?, que realment ens necessitem, que quan ens hem necessitat no ens hem defensat els uns dels altres, que quan ens hem complementat ens hem vist igualats, i això és la base del treball interdisciplinari, i això hauríem de mantenir-ho i que no es perdés, no?, com diuen, no, és que la pandèmia canviarà la visió del món. Pues, no sé, la pandèmia, aviam si ens ajuda, no?, a mantenir aquesta visió, diguem-ne, i aquest treball, no?, més en aquesta línia, no? I que una de les coses que llegia també que ha escrit l'Elisabet Barbero és que potser tots els professionals que intervenim en aquestes situacions d'ajuda hauríem de ser més competents socialment, no? Des del punt de vista d'entendre, no?, i situar l'entorn en què vivim, no?, i que tractem, no?, i situar-nos, no?, i relacionar-nos adequadament, no?, amb les persones que compartim aquest entorn, no?, que són els malalts i les famílies, no? Bé, doncs jo crec que fins aquí és el que us volia comentar. Aquí teniu la bibliografia, algunes de les coses que he fet servir, que us he posat sobretot els enllaços, no?, perquè pugueu veure una mica, doncs, de les coses que hem parlat, si us interessa una mica, doncs, aprofundir una miqueta, no? I, doncs, res més. Moltes gràcies per la vostra atenció, que ja sé que costa així a nivell telemàtic, però bueno, espero haver aportat alguna idea, doncs, per anar-ne parlant. Gràcies. Bé, Carme, moltíssimes gràcies. Jo penso que, vamos, jo t'he seguit d'una manera apassionada, amb el sentit de que ens has transmès, no?, realment molt dels sentiments dels professionals, i t'agraeixo, no?, amb aquesta passió i amb aquesta reflexió, no?, també, diguem, des de la raó, no?, no només la raó i el sentiment. I l'Elisabet també es podria connectar. Elisabet, obre't la càmera. Ara el que faríem és donar veu a qui vulgui fer preguntes. Recordeu que podeu aixecar la mà. Teniu una icona per aixecar la mà. I si no, també teniu un xat a la vostra disposició. En qualsevol cas, Elisabet, mentre no s'animen, que bé que de moment no s'anime ningú, doncs anima't tu. Bueno, donar les gràcies a la Carme perquè ho ha explicat amb molt d'entusiasme i ha posat valor
a tot allò que durant aquests mesos hem anat dient. Jo crec que ha explicat molt bé el procés. Jo crec que ha utilitzat, no?, paraules molt claus, que molts segur que les teníem al cap però no érem capaç de verbalitzar. Aquest valor, no?, que ha donat als treballadors socials en l'àmbit de l'atenció intermèdia, no?, que hem estat persones, doncs, adaptables, hem estat els mediadors, hem estat els interlocutors. A les reunions que teníem des del Consorci, també des de la subcomissió, també parlàvem, no?, d'aquesta humanització que aportàvem com a professionals, no?, una mica amb el que tu parlaves, Carme, doncs, que en un moment donat, és a dir, les llibertats d'aquelles persones, no?, doncs havien quedat totalment reduïdes, els drets d'aquelles persones. El que importava en aquell moment era salvar, no?, curar i ja està. I hi havia moltes coses del dia a dia d'aquella persona, doncs, que passaven o desapercebudes o que no hi paraven prou atenció, no? Jo crec que hem estat els treballadors socials els que hem estat allà com per humanitzar, no?, una miqueta més aquesta feina que en un primer moment, pues no es podia fer d'altra manera o no se sabia fer d'altra manera. I ja està. No sé, és que crec que han sortit elements molt importants, no? Aquest construir vincle i com a través, no?, del telèfon hem estat allà i hem sabut construir aquest vincle o a través de la pantalla, no?, en el cas, doncs, els centres que fèiem les videotrucades, no?, i com hem estat allà. Que d'alguna manera sí que durant un temps hem estat com una mica, no?, el calaix de totes les tensions, no?, de les famílies, perquè al final, doncs, eren amb qui més ens comunicaven. I érem com una mica aquell abocador, no?, i nosaltres havíem de canalitzar-ho i contenir bé tot el que, tot el que ens deien i tot el que estava passant. Has parlat també de recolzament. Has parlat això, no?, de com al final la importància de donar-nos que tots els professionals, no?, que formen part de l'equip són importants, no?, d'aquestes, jo crec que sinergies que es van anar creant, potser no en un primer moment, perquè és veritat que tots els professionals estaven com més centrats, no?, en el seu rol, el metge amb la cura, l'infermera amb no sé què, però jo crec que sí que mica en mica es van poder anar creant sinergies perquè tots ens vam adonar que érem necessaris, no?, i que un complementava l'altre i que entre tots ho podíem fer millor. Llavors jo crec que la pandèmia també ens ha ensenyat tot això. I no sé si les meves companyes de la subcomissió o algú altre, un altre professional que estigui per aquí, doncs vol fer alguna reflexió o vol aportar alguna cosa més. Espera, diu que hi ha un comentari, però ara no el sé veure. La Maria Teresa Flores vol fer una pregunta. Maria Teresa, hauries d'obrir-te tu mateixa el micro. No. No. I a veure el xat. Pues no. Preguntes. Jo crec que hi ha un tema també a reflexionar, que ho has, no sé, Carme, en quin moment ho has comentat, però és aquesta visió, no?, del treballador social com a enllaç dels recursos o promotor dels recursos o facilitador de recursos, no?, i que al final el major recurs som nosaltres, no?, com en aquest moment tot això s'ha evidenciat, no?, que no som l'interlocutor per aconseguir allò, sinó que en si ja som el que necessitem. Exacte. No? Sí. Jo crec que també és una idea com molt, molt bonica del que hem vingut fent i del que hem fet i del que fem, no? Però jo crec que en aquest moment és quan s'ha posat en valor tot això. No? Sí, jo penso que també s'ha posat en evidència, no? Perquè, clar, jo deia, si nosaltres treballàvem des de casa i els companys et deien, bueno, això, aquestes famílies passa això,
O sigui, tot això, diguem-ne, ho feies només amb la veu, no només amb la paraula, i amb el teu pensament i amb la manera com estructuraves les coses, no? I això era tan evident que et fa pensar que això és el que habitualment pots utilitzar, no? Abans de qualsevol altra cosa, no? Pensar una mica, no? Sobre la situació, no anar tant al recurs, sinó, aviam, pensem junts, no? Pensem junts amb la família una miqueta davant d'això, que... què podem fer, quines alternatives, quines capacitats hi ha, no? I que, aquest tipus de treball, no? I llavors l'altre ens ajuda, no? Els recursos formals sempre són com, ja és com un complement de lo que la pròpia persona, i bueno, això és el que és així, no? Hem d'anar a buscar les capacitats, no?, d'aquestes persones i com activar-les al màxim, no? I també sí que volia un comentari amb això de l'humanització que deies, perquè, bueno, ja t'he dit, jo tinc moltes idees encara al cap que no hi són aquí, però havia de tallar per un pastuat. Però sí que és veritat que en la revisió una mica de les coses que s'han escrit, aquesta idea surt molt, eh? O sigui, de dir, els treballadors socials han fet una feina en relació a portar aquest punt, no?, de, en una situació absolutament caòtica, en què bueno, caòtica i difícil, no?, en què el coneixement a vegades no, mèdic o clínic no servia, no?, però que les condicions, diguem-ne, de com fer això no són iguals si les humanitzes o les fas d'una altra manera, no?, han aportat això, eh? Vull dir, i això, per exemple, la intervenció i la participació dels treballadors socials en els plans de contingència han fet que en molts casos això s'hagi concretat en mesures, m'entens?, en presència o com fer la... no sé, aquí van fer un moment determinat que encara hi havia Covid, van fer com unes situacions en què podien entrar uns dies, bueno, tot això, no?, buscant aquest punt d'humanització, no?, de l'atenció, no? I crec que això està és curiós, perquè, no és curiós, està bé, perquè està recollit ja, eh?, una miqueta, i està bé que ho hagis dit. Si em permeteu, sí que hi ha preguntes, diguem, hi ha diferents missatges d'agraïment a la Carme. Per exemple, felicitats, Carme, has estat capaç de posar negre sobre blanc allò que hem viscut molts de nosaltres. I hi ha una pregunta de la Cinta Mauri que pregunta si van comptar amb vosaltres des del primer moment. Sí, sí. Amb nosaltres, a part, contesto jo, eh, Elisabet, llavors, amb nosaltres... exactament així, o sigui, va ser una situació, diguem-ne, bueno, la que va viure tothom. Jo recordo pocs dies abans encara es parlava, és que ara quan ho veus en perspectiva penses, però com pot ser que es pensés això? O sigui, uns 15 dies abans, ja diria, no primers de març, potser el 12 o així, o poc abans de l'estat d'alarma, aquí jo vaig anar a una reunió que es va comentar que aquest nostre hospital, l'Hospital d'Atenció Intermèdia, estaria lliure de Covid. O sigui que els Covid tots serien a l'Hospital General i que l'Hospital d'Atenció Intermèdia, en principi, s'intentaria que no vinguessin Covid. O sigui, situacions que dius, ostres, no? Després van sobrepassar totalment les planificacions, no? I en aquell moment ja hi participàvem una mica, no? I, bueno, i estàvem una mica organitzant cosetes, no? I en el moment en què va ser la setmana de Sant Josep, jo crec que aquella setmana va ser la setmana, diguem-ne, que va començar a haver-hi evidència de que era incontrolable, o sigui, que afectaria el centre a tothom, no? I van començar, va ser molt, molt curiós amb nosaltres perquè es va formar una comissió Covid derivada de la comissió d'infecciós, que nosaltres no hi participem, a la comissió d'infecciós, però és que la primera setmana tota la comissió d'infeccions es va infectar. Tots. O sigui, tots eren tots els càrrecs. O sigui, tota la direcció, bueno, hi havia el director mèdic, el director de cures, la jefa de la comissió d'infeccioses i dues persones més, metges també. Val? I a partir de llavors, vull dir, un altre dels metges va agafar una mica la direcció i nosaltres, des del minut 1, aquesta doctora va dir, bueno, vosaltres heu d'intentar mantenir la comunicació amb la família. I jo veig una mica tots els documents, inclús el primer document, que és del 26 o 27 de març, que jo vaig fer des de casa meva, que ja estava aïllada a casa meva, que treballava des de casa, ho vaig poder, fins que vaig poder.
Me fa gràcia llegir-lo ara, perquè bueno, és el que us deia, aquesta oportunitat que hi ha hagut ara de va passar les coses, no? Una miqueta, però és que posa, no, això, objectiu, gros, no? Comunicació i suport a les famílies. O sigui, ells ens van carregar això des del primer dia i ens van dir que amb les condicions en què estaven treballant en aquell moment penséssim quina era la millor manera de fer-ho, no? I ja està. I nosaltres vam posar, bueno, vam posar, però des d'horaris, des de com ho fèiem, si no venia la família, què havíem de fer, si, etc etc. No? I anàvem fent una mica la informació cap a l'àmbit mèdic i d'infermeria i també cap a l'atenció de primera línia, que jo dic, primera línia vull dir els recepcionistes aquí, han fet una tasca brutal, els recepcionistes. Una mica dirigits, per en les nostres indicacions, saps? O sigui, perquè ells veien l'atenció telefònica, clar, quan trucava algú, rebien la trucada ells. Nosaltres allà vam tenir uns telèfons directes, etcètera, etcètera, però bueno, era així, no? I havíem de posar-nos molt d'acord en com fer les coses, no? Ells feien la relació de persones que trucaven, ens les passaven, després nosaltres ho tornàvem a trucar. Bueno, bé, sí, nosaltres sí, des del primer moment, i a més ens van demanar canya, vull dir, fer i escriure. Jo penso que l'altra cosa que a vegades, o sigui, nosaltres cada cosa que proposàvem l'escrivíem i l'enviàvem i estava en un lloc que tothom la podia veure. Perquè això és molt important també, no? Perquè a vegades, imagineu-vos amb el caos que hi havia, anar-se passant la informació, diguem-ne, de viva veu, era inviable, no? Llavors vam fer en el comú, no?, del coordinador, totes les coses que anàvem acordant i que anàvem fent amb les famílies o ho posàvem tot allà. Bueno, les famílies tenen altres coses, evidentment, amb les EPIs o el que fos, no? Tot allà, tot allà. I tothom sabia on havia d'anar a mirar-s'ho, no? I això aclaria a vegades coses que, si no, es costen de passar, no? Sí, sí. Molt bé. Tenim una pregunta de l'Anna Rubio. Anna, si us plau, quan vulguis. Micro, jo. Jo no la sento. A veure. Anna, quan vulguis, perdona, que era... Ara sí. Ara sí, perdona. Ara sí, se'm sent? Vale. Perfectament. No, jo volia... M'ha semblat molt interessant i penso que has posat paraules, Carme, a un munt de sentiments i de sensacions que hem tingut totes les companyes, amb aquesta situació. Jo volia fer un comentari al respecte de que no caigui en l'oblit o que tinguem en compte, perquè a mi m'ha semblat certament una cosa molt negativa i un punt negre en tot això, que és el tema de la mort en soledat. ¿Vale? Jo penso que malgrat s'han fet molts esforços per part de nostra i per part d'altres professionals, hi ha hagut multitud de gent que ha mort en soledat i a mi això és un tema que no em puc com treure de sobre. O sigui, la meva pregunta sense resposta és, es podria haver gestionat d'alguna altra manera? Es podria haver fet alguna cosa més? Ja sabem que ha sigut un temps de caos, que sobretot això, no? Pues el que va ser el primer moment, pues tothom ens va agafar absolutament fora de joc, amb una situació nova, amb molta incertidumbre, amb falta d'informació. I bueno, suposo que tot això va provocar aquesta situació, no? Però ara que ens trobem en un altre punt diferent, no? I que ja podem veure la cosa amb major perspectiva, doncs a mi sempre em queda com aquesta pregunta, aquesta incertesa de si es podria haver fet alguna altra cosa més, no? O simplement es va fer el que es va poder i no ha sigut possible fer més. No sé. Clar, tens raó. A veure, no, la situació aquesta... jo crec que vam anar seguint una mica les indicacions que donava l'apartament, sobretot amb el tema d'entrades i sortides de la gent, no? I realment... Jo penso que el desconeixement, no? Ara, nosaltres, per exemple, de seguida que vam poder, o sigui, que vam veure que
jo penso que ha anat molt, molt relacionat, no? A la mica de coneixement, de dir, bueno, doncs, la sensació, de, per exemple, de contagi, per fer-te una idea, no? Jo vaig estar malalta, vale? I a mi, jo vaig estar cinc setmanes aïllada, perquè ningú es veia, anaven sortint les PCRs positives i, evidentment, ningú es veia un cor de dir que podia tornar a treballar, perquè podia contagiar. És que, i això jo penso que va pesar tant, no?, en aquell primer moment, que va ser una decisió superdràstica i que va condicionar, és veritat, de veritat, la mort de molta gent en unes condicions, diguem-ne, que no són acceptables. No? Clar, jo crec que sí que és veritat que aquesta nostra aportació, d'aquest que deien els plans de contingència, va fer que jo crec que de seguida que es va tenir un mínim coneixement, diguem-ne, millor de les formes de transmissió, de si... Clar, aquí, per exemple, nosaltres no vam treballar mai amb FP2, ara encara hi treballem. Vam treballar amb mascaretes normals fins no sé quan, no? Bueno, ens devíem anar contagiant tots o contagiàvem a tothom, és que no ho sé, no? Però vull dir que jo crec que sí que la nostra feina, en el moment en què hi ha hagut la mínima escletxa de dir, hosti, pot entrar a la família ni que sigui un rato, nosaltres l'hem aprofitat aquí i hem buscat la fórmula, diguem-ne, de fer-ho. I, de fet, bueno, l'experiència de les UCIs i així, en final de vida s'intentava, almenys aquí, no sé, és el que deies, cada hospital ha fet una mica el que ha pogut en funció d'unes directrius generals. Aquí, en funció de final de vida, bueno, el comitè d'ètica va fer un document en què si la persona acceptava el risc, el familiar, vull dir, acceptava el risc d'entrar, bueno, li donaves un EPI, les ties igual com nosaltres, no? Però si acceptava el risc i es quedava en l'habitació, se'l deixava estar a fer companyia al malalt. No les primeres 15 dies, ja us dic que això no, ni els primers 3 setmanes, però jo diria que cap a la maig, a finals d'abril, primers de maig, això ja es feia. Clar, però és veritat, hi ha una situació totalment inacceptable, jo crec. No, correcte, però si em deixeu, no, fer una aportació, recordeu que, bueno, una mica la línia que tu deies, Carme, la primera, o sigui, des de que s'inicia la pandèmia, recordeu el tema de les EPIs, que no hi havia l'abastiment exacte. I per tant, va ser un abordatge molt sanitarista, si em permeteu. Sí. On primava la seguretat biològica, el no contagi, i podem dir que en aquests moments la persona, si, no, amb aquesta concepció d'atenció integral a la persona, o sigui, era més això, la seguretat del no contagi, perquè el no contagi més a persones grans podia significar, no, diguem, molt, va primar a lo que seria aquest abordatge que després ja es va veure, no, que l'aspecte emocional era tant o més important, no, que tots sabem que la soledat mata, no? Jo penso que aquí va haver una evolució natural, però que ara sí que, diguem, hem après, no, amb aquesta pandèmia, d'abordatges futurs, però jo diria que en aquests moments difícilment haguéssim pogut fer altra cosa entenent que estàvem en un context totalment desconegut. Mm-hmm. Per tant, diguem, sí que va haver molt patiment, perquè no, ara quan retrospectivament mires, no, doncs, clar, patiment de les famílies i les persones, però en aquells moments no sé si ho haguéssim... Ara sí que podem dir que ho faríem diferent, però aleshores sí, jo diria que no. Perquè ara ho podria... Bueno, ja ho estem... Clar, ja s'està fent ara, perquè nosaltres hem tingut brots importants, eh? Ja us deia, fins a... No, però ara, sí, ara, Carme, jo diria que tots els protocols ara diuen que tot i els pacients de Covid poden morir acompanyats. Sí, és així. Ara seria impensable que estigués, encara que vagi la PCR positiva, no em farien estar 5 setmanes tancada en una habitació. No, però bueno, perquè ara tens altres diguem, sí, informació complementària, sí, no? Sí, I altra informació. Que en un any el coneixement sobre la situació ha canviat exponencialment. I això, diguem-ne, també modifica totes les coses que tu vas fent. Però és veritat que jo crec que s'ha posat de relleu, no?, aquesta importància, no?, de l'acompanyament i del sosteniment emocional de les persones quan estan en situacions d'alta vulnerabilitat o de properes a la mort, no? És que no és el mateix tenir-ho o no tenir-ho.
Totalment. Llavors, tinc un altre missatge d'agraïment, diu, però no s'identifica la persona. Dona les gràcies a l'Elisabet i a la Carme per la seva predisposició i exposició feta per tal de donar visibilitat al treball social en aquests moments de pandèmia viscuts. I també em donen les gràcies a mi per conduir la sessió, cosa que agraeixo. I de moment no tenim... Ah, perdó, quedem... Diu, continua dient... Ells i les treballadores socials hem estat claus amb el suport als pacients i les famílies i els moments de connexió viscut han estat molt importants i ens han servit per tal d'analitzar els nostres rols tant en relació als pacients com el nostre paper amb la resta de l'equip. Jo penso que és una molt, molt bona reflexió, no? És així. Jo fins i tot us convidaria això de treball social, o sigui, ha d'haver més cosa. O sigui, el treball social el tenim, permeteu-me, ja sabeu que jo no soc de, jo no soc treballadora social. Però en l'imaginari, no? El treball social està molt etiquetat amb la gestió del recurs. Jo penso que aquest impacte emocional, o sigui, hauria de ser treball social i emocional. No sé, heu de buscar, no? Un nom que complementi el que és la feina que feu. I com que no hi ha preguntes, jo el que sí, Carme, i ara que tinc l'Elisabet i segur que hi ha molts membres que ens escolten, el repte que has llançat de revisar els protocols de... Jo penso que ens l'hem d'entomar i ho farem, eh? És a dir, d'agafar els protocols d'actuació que s'han fet als diferents centres i d'alguna manera fer extraure, no? De dir quin seria, no? el fil conductor, quines són no? d'aquests protocols, les experiències d'èxit, i això d'alguna manera ho podríem publicitar quan tinguem les conclusions fetes. I lo de l'anàlisi d'històries clíniques també ho podríem fer, eh? Jo això ho trobaria superinteressant. Jo perquè no, de veritat no tinc materialment temps, no? Però penso que és dels temes pendents. I jo, bueno, estic demanant, perquè ara tot va tan de pressa que costa molt. L'altre dia llegia un article del Partal a VilaWeb que parlava d'això de la pandèmia i deia, ostres, al principi, al mes de març, tothom deia, bueno, març o així, no? És que això, el món serà diferent perquè haurem d'aprendre tant del que ens està passant i no sé què, i ara dona la impressió que ja quasi ni pensa la gent, no? Com la memòria, no? S'ha de fixar d'alguna manera, perquè és l'única manera d'aprendre i de canviar, no? És que no es pot fer de cap altra manera, no? I llavors jo això em fa pensar una miqueta en això, no? De dir, ostres, i ara tindria aquesta idea, de dir, home, o reuniria, faria això, no? Revisar històries clíniques de persones mortes per Covid en els nostres centres, i quin tipus, bueno, clar, jo parlo de treball social, no? Però es podria mirar el que s'ha fet tothom, però quin tipus d'intervenció han tingut els treballadors socials? Per això sí que vam tenir molta cura nosaltres, per exemple, amb el registre. O sigui, com que, a més, era una eina de comunicació, el registre, aquesta és l'altra. O sigui, coses que habitualment, bueno, ja les fas, eh? Però a vegades no les fas del tot bé. Les havies de fer perfectes. Per què? Perquè el metge ho veia des d'un altre lloc, el que tu havies fet a la família. Potser si no podia contactar amb tu per telèfon o perquè estaves comunicant, perquè estàvem parlant 8 hores diàries o més, o 10, contínuament amb famílies. Jo sé que hi ha dies que vam atendre potser 30 famílies diferents, cada una, érem 3, no? Vale? I era un continu de trucada telefònica. I llavors el registre, no?, del que havies fet, l'havies quedat amb la família, de com havíeu acordat, si ell havia de trucar pel que fos, tot això està superbé. O sigui, jo crec que bueno, i crec que tothom ho devia fer igual. Mira, hòstia, m'agradaria tant mirar els registres i veure exactament què van fer. Bueno, ja sé què van fer, però, saps? Fer com treure unes conclusions, com tu dius, però mira, sobre això, no? I l'altra cosa que trobaria genial és poder demanar-los a les famílies. Reunir les famílies, a fer un grup focal o dos, no sé, saps? Sobre persones que se'ls va morir o que van ser, bueno, alguns que no, vull dir, gent que va viure aquell moment i algú que se'n va sortir, algú que no se'n va sortir, no? Com la família va rebre aquesta intervenció, no? Amb què el va ajudar, amb què no, no? I ara que ha fet un cert temps, que això era molt difícil de fer amb una perspectiva molt curta perquè és tan impactant el que ha passat, no? Però jo crec que és un tema pendent també.
perquè el resultat de la nostra intervenció, el més interessant és que ens els diguessin els propis afectats. No? Sí, sí, totalment d'acord. Sí, bueno, doncs ho mirarem. Tenim un missatge de l'Olga Arenas, Elisabet. Ah, vale. Llegeixo el missatge de l'Olga i després entres tu. Diu, moltes felicitats a la Carme per a la seva exposició, així com teorització de la nostra pràctica en la situació de pandèmia. Mercès a tota l'energia i suport de les treballadores socials que formen part de la subcomissió i que han donat en aquests temps, i especialment a l'Elisabet com a coordinadora i a la Palmira per promoure l'inici de la pandèmia i les nostres trobades d'intercanvi. No sé per què la Olga no... I si li dono micro? Olga, vols parlar? No, no, no. No li dono micro. Vinga, Olga, micro. Ja pot parlar l'Olga, ja. Ves, no, jo volia encoratjar a les companyes de la subcomissió a liderar algun d'aquests... Que jo deia que no calia que em donés micro, però bueno. Vinga, Olga, dale. Que no calia que se'm donés micro, ja està. Ja, que et volem sentir, Olga, dona, que et volem sentir. Bueno, ja he escrit. No, volia agrair perquè ha sigut una feina... Resumir un any de pandèmia i reflexionar i teoritzar i veure què hem fet, no? Des d'una manera també una perspectiva... teòrica i pràctica no és gens fàcil i la Carme doncs, ho ha fet amb aquest doble vessant que jo penso que ens ajuda molt, no? I ens ajuda a poder continuar aprofundint sobre el que hem fet i cap on tenim, que és el que estàveu parlant ara, no? O sigui, surten molts punts i res, jo us dono les gràcies a vosaltres i ja està i bueno, doncs això. Ja està. Moltes gràcies, Olga. Veus com necessitàvem escoltar-te? Molt bé. De moment no tenim més preguntes. Ens queden 20 minuts. Si no, acabarem abans. Hi ha hagut molta gent connectada, saps quanta gent? Sí, sí, hem estat uns 80. Bueno, tanta, teníem 110 inscrits. Bueno, l'altra és que la sessió està gravada, en farem difusió i ja us ho facilitarem, Carme, i l'altra que veiem és que hem diferit, hi ha molta gent que es connecta. O sigui que guardarem aquesta sessió. De veritat, Carme, ha estat super, vull dir, molt, molt ben reflexionat. I jo penso que d'aquí ho hem d'estirar, per no, de les lliçons apreses. I de redescobrir, m'ha agradat molt el que has dit, no? De redescobrir la professió. Sí, no? És a dir, que al final és l'essència. Correcte, és que és tornar a l'essència de la vostra professió. Sí, la forma és això. Perquè ha estat molt camuflada amb això de la gestió del recurs, no? I em perdonareu, però sempre la gestió del recurs i la gestió, escolti, no, ja... I això és, com que els recursos han anat com ampliant-se i anar, bueno, diversificant-se, que també està molt bé, vull dir, és que ha de ser així, no? Però és veritat que, ostres, aquesta fixació, no?, amb això, a vegades et fa oblidar de tu mateixa les capacitats que tens sobre, no?, sobre aquest tema, no? I jo crec que en aquesta situació les ha fet lluir, o sigui, no... És que no en teníem d'altres, era aquesta l'eina que teníem, la paraula, el fer el vincle, no? Que jo penso que és molt, molt important, perquè després, per exemple, aquí nosaltres hem trobat, bueno, ara així és una anècdota, però persones que han vingut posteriorment, gent que s'havia mort aquí en aquell context, a conèixer-nos personalment per veure'ns com érem. Que o sigui, han vingut a l'hospital a dir, vull conèixer la Imma Serra, que és la persona, bueno, que la meva companya, no? Una de les meves companyes, o vull conèixer l'Assumpta Guiteres, no? O vull conèixer la Carme Guinovart, que és la persona que va ser el meu, diguem-ne, transmissió, no? I el meu d'això, i va ser la que, tot, bueno, vull conèixer't. I han vingut aquí a saludar-nos i a donar-nos les gràcies. Clar que és una anècdota, perquè, bueno, podríem haver vingut. No, però... És significatiu, eh? Vull dir que puguin posar cara, no? Mira, tenim una altra pregunta. Elena Galeano, espera que obro micro. Elena, quan vulguis. Hola, a veure, de fet, és per donar les gràcies, com no, a tot l'esforç i al que hagin posat, no a aquest caos que molts de nosaltres hem viscut durant tot aquest temps i que sense anar-nos a buscar ni metodologia, ni els apunts, ni res de res, al final realment hem activat tota la nostra experiència, la nostra formació
per redescobrir-nos, no? I trobar, com ha comentat la Carme ara, doncs, a tots aquests elements que la nostra feina porta al darrere, no? I que s'ha fet tan visible durant tot aquest temps. També gràcies per l'esforç, perquè molts de nosaltres és compartit, hem viscut situacions dures en què hem estat també desanimats, com tu has detallat també bé, no? I tenir les ganes ara i posar-t'hi i fer aquest nom, jo crec que això és un esforç que val la pena que us doni aquest reconeixement, no? Ara, si més no, més d'una ja tornem a estar una mica actius, amb ganes i motivats, però després de tot aquest punt viscut, no? Hi ha hagut un temps en què la gent et deia, anem a fer, i tu dius, és que no puc tirar, no? És incapaç, no? El cervell el tinc tan ple de tantes coses que és impossible que ens posem, no? Llavors, doncs, bueno, gràcies perquè, bueno, ja ho veiem, no? Si no ho escrivim, si no ho ensenyem, si no ho plasmem, doncs no ho podem fer visible, no? I doncs això, gràcies. A mi em passava una mica amb el mateix, eh? O sigui, i els anava dient sempre, quan anàvem connectant amb l'Elisabet i l'Olga, dic, ostres, és que jo no... O sigui, a mi em surt com una xarxa. O sigui, se'm va, com, cada cop que hi penso, se'm va com ampliant el camp de coses a pensar i no acabo de trobar. O sigui, ja tinc un pensament molt lineal, habitualment, i sé ordenar les coses. Doncs no estic, o sigui, no, encara no estic en condicions de fer-ho bé, això. I crec que és la mateixa situació, això que tu dius, no? Que el cervell encara el tenim com imbuït de tot això, no? I aquest dematí encara he fet una reunió Covid, encara hem canviat coses de l'accés a les persones amb horaris, perquè teníem unes franges horàries. Ara, avui, demà, serà el primer dia que s'eliminaran les franges horàries. No sé com ho feu als vostres hospitals, però aquí, fins avui, hi ha hagut franges horàries de presència familiar. Doncs demà les alliberarem, no? Llavors, tot això, no? Fa que encara algú a la reunió, és que vols dir, vols dir que no val més que mantenim, saps? O sigui, aquesta angoixa solapada de que no torni a haver-hi un de positiu i que se'ns torni a complicar la cosa, jo crec que no l'hem abandonada encara, eh? Sincerament. No tens aquella... Ai. La setmana passada, per exemple, va venir una persona a la primària, no? un ingrés de la primària, i al principi per ingressar s'ha de tenir el PCR negativa o s'ha de fer el TAR de forma immediata quan arriba. ¿Vale? I si surt positiu, en aquest moment, els casos aquí a la comarca, tots els Covid es atenen a l'Hospital General, eh? Que era la primera idea magnífica, no? que hi havia. No? Doncs aquest pacient va arribar i quan s'estava fent l'entrevista d'acollida, que la meva companya estava allà amb el fill, l'infermera esbarada, surt un TAR positiu. No? Bueno, de forma immediata es va traslladar a l'Hospital General. O sigui, i això és la setmana passada, vull dir que, saps? I, ostres, i ara què fem? I a l'habitació, que ja ha estat 10 minuts, enteneu? O sigui, encara estem com una mica, diguem-ne, imbuïts de les angoixes, no? que això genera. No? I el cervell, jo encara penso que d'aquí mig any encara li podrem donar algunes voltes més, perquè hi haurà coses a dir encara. I mentrestant en podríem conèixer algunes d'aquestes que dèiem a la Palmira, no? Perquè també ens ajudaria, jo crec. Això a mi, Carme, m'ha semblat tan interessant el que hagis pogut parar i pensar en com estàvem intervenint, no? Pensar en, o sigui, en la teoria també, que el que estàvem fent no partia del res, sinó que ja hi havia alguna cosa darrere, no? I això en el dia a dia tampoc t'ho permets. Llavors, poder parar i dir, no, és que estem seguint un model d'intervenció que no és, vull dir, que no és alguna cosa, que no és nou, no? I que va bé pensar què és el que estem fent, per què ho estem fent, és a dir, que no, li dona encara com més sentit. Sí, clar. Aquest caos, que hagis estat capaç, no?, també de buscar i de trobar, no?, l'encaix amb la teoria, no?, doncs és també important, perquè moltes vegades també jo crec que nosaltres, el col·lectiu en general, ens perdem una miqueta en tot això, no? I de vegades no tenim aquesta capacitat, no?, de poder explicar el per què estem treballant com estem treballant i en què basem, no?, la nostra feina. Doncs, bueno, que dintre del cos hagis estat capaç, no?, de concretar això, jo crec que també ha estat com molt... Clar, és que diu, bueno, és que a vegades us passeu el dia al telèfon. Dic, sí, però no som telefonistes, eh? O sigui, sembla que com que portes un telèfon, jo penso, soc com la Madonna, no?, que davant un micro aquí,
No, no, no. Diguem-ne que jo no sóc una telefonista. Sóc una persona que treballo, no? I treballo i això, el que faig és això, no? És aquest recolzament estructurat que permet això, això i això altre, aquesta persona, no? És això, no? I això jo crec que es reflecteix. Jo crec que els companys ho han vist i ara el que hem de lluitar, bueno, no lluitar, però aprofitar perquè no se n'oblidin, no? Perquè és que la memòria és molt fotuda, eh? Quan les situacions es tornen a, com això, no? Anar fent, ja no, les andades no. Podem fer això i això és utilitat pel model, perquè és base del model, no? És el que he dit, hòstia, la comunicació i la relació és el que ens ha salvat cap als pacients, cap a les famílies i cap a nosaltres mateixos. Per tant, donem-li el valor que té i treballem-ho des del punt de vista professional, no? Que és el que podem fer i que sabem fer. Una mica és això. Totalment d'acord. Ningú s'anime més, si no, ja no anem... No, Elisabet, procedim a fer... Bueno, pues a tancar la sessió. Jo, si em permeteu, jo sí que em quedo amb tres missatges claus, Carme, que per mi han sigut molt... El tema dels professionals d'ajuda, jo penso que ho hem de fer de leitmotiv, eh? M'agrada, home, és, clar, és a dir, tots ens reconeixem, dins d'aquesta multidisciplinarietat i amb el sentit ampli d'equip com a professionals d'ajuda. M'ha semblat fantàstic. I tot el tema de la paraula, el vincle, no? I l'àmbit relacional és el que us dic, és a dir, dins de la vostra professió, aquest social ja heu de posar aquesta coletilla, no? És a dir, que realment es visualitzi aquest model d'intervenció que ha sigut clau, no? Perquè al final, no? Heu tornat a l'essència de la vostra professió, que és el que també d'alguna manera s'intuïa, no? Perquè amb l'Elisabet ja, no? I amb l'equip de treball social ja havíem compartit les seves experiències durant la pandèmia. Però com bé dieu, jo penso que això és el pòsit que ha de quedar i que realment s'ha de posar en valor que vosaltres aquí sou, en fi, teniu un paper molt i molt rellevant. No, en pandèmia o sense... Perdó, en pandèmia o sense pandèmia, eh? M'atenso. No cal que hi hagi pandèmia perquè realment no. Des de treball social... Aquesta pregunta que li vaig fer al meu jefe, per arrel d'una cosa que discutíem, li vaig dir, quin professional dels que tens en l'equip hagués pogut fer això? I cap, em va reconèixer que el treballador social. Clar. Bueno, cap, però no sap, vull dir, cap que no fossi vosaltres. Sí, sí. És una pregunta important. Perfecte. I em va anar bé per gestionar una cosa que no acabava de funcionar. Perfecte. Jo hem de fer palau una mica. Doncs molt bé, si us sembla, doncs ho deixem aquí. Carme, ens facilitaràs la presentació perquè no la compartirem amb tota la bibliografia, perquè entenc que serà un element... L'envio a la Noemi. A la Noemi, la nostra vida de contacte. I com ja us he dit, la sessió s'ha gravat i, per tant, estarà a disposició per qui no l'hagi pogut seguir en directe, doncs que d'alguna manera quedarà, Carme. La revisitarem, aquesta sessió, no? Quan tinguem algun dubte existencial, la revisualitzaré. Bueno, doncs moltíssimes, Carles. Gràcies, Carme i Elisabet. A vosaltres. Gràcies, Carme. Doncs, fins una altra. Estem fins en contacte. A la propera. Segur que en farem més. Vale. Adéu.